Bon dia, avui volia ensenyar-vos com fer-vos un catàleg en PDF, utilitzant, com no, les eines gratuïtes que ens ofereix Google. Veniu aquí, que us unien totes les aplicacions, d'acord? I aquí haureu d'anar a més i encara més serveis. Aquí hi ha totes les aplicacions gratuïtes de Google. Aquí surten en anglès. Si no us acabeu d'entendre en anglès, petit truc és venir aquí i aquest K, que és l'identificador de l'idioma, canvieu per ES. Doneu a intro i ja us posarà en castellà. Bueno, llavors, aquí hi ha totes les aplicacions de Google. Mira, aquí heu d'anar tirant avall. Aquí hi ha tots els productes de Google. El correu. Això és una nova aplicació de missatgeria que han tret. Bueno, organitza tal, equip. Això és com per si us heu de posar notes, per guardar-vos notes, calendari, fotos. Bueno. Això, el Documentos, és com un Word, és un Word en línia. Hojas de càlcul és un Excel, però en línia. I presentaciones, en aquest cas el que ens interessa, seria com un PowerPoint. Llavors, li donem aquí a empezar, utilitzar la web. Si voleu, bueno, també hi ha per instal·lar-ho a Google Play, a l'App Store o descarregar-ho a l'ordinador. Això ja cadascú el que vulgui. Doncs, bueno, com que estem aquí, encara no en tenim cap de creada, li donem al mes. Vale. I ja ens en crea una. Aquí, doncs, presentació sense títol, que es pot fer d'entrada ja modificar el nom i guardar-ho com, no sé, ofertes de setembre. Imaginem que ja ho esteu preparant les ofertes de setembre per enviar-ho per correu electrònic als vostres clients. Llavors, què passa? Clar, això ho podem treure. Amb aquest format així, enviar-li a una persona amb aquest format, doncs, això sí, ho seleccioneu i amb el botó d'esborrar s'esborra. No és massa, no sé, enviar un catàleg a algú així, bueno, no és massa, no sé, no, jo no ho veig pràctic amb aquest format. Jo crec que l'ideal seria fer-ho en un format amb DIN A4, per si aquesta persona s'ho vol imprimir o si vosaltres al vostre comerç ho voleu imprimir per donar-los allà físicament. Doncs el que hem de fer és venir aquí a fitxer, em diu configuració de la pàgina, en comptes del 16:9, que seria així aquest tipus panoràmic, li hem de donar a personalitzar. Llavors el que fem, hem de posar les mides d'un DIN A4, 21 d'ample per 29,7 que fa un full DIN A4. I doncs ja està, ens queda amb aquest tamany. Llavors aquí ja és començar a dibuixar o el que posar-hi, el que vosaltres creieu convenient. No sé, un títol, aquí podeu posar el vostre logo, no sé, a veure, per exemple, a veure, Drive, URL, a veure, podeu venir si carrega. Vale. Doncs, si jo, per exemple, vull posar el logo, no? Cliqueu aquí amb el botó dret a la imatge que voleu posar i heu de seleccionar, diu, copia l'adreça de la imatge. Doncs un cop teniu copiat l'adreça de la imatge, aquí diu, enganxar l'URL d'una imatge aquí. Doncs aquí enganxo i em surt el logo. I ja ho tinc aquí. Doncs, i ara el col·loco on jo vulgui. Si us fixeu, la qualitat tampoc no és molt bona, però bueno, per
Llavors, això és el quadre de text i aquí podeu posar-hi, no sé, el títol. Si cliqueu aquí dos cops, vale. Ara, doncs, no sé, les ofertes, aquest, el mes de setembre. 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 Si us seleccioneu, podeu modificar el tamany, perquè es vegi força gran. Aquí això és l'opció per alinear, per centrar-ho, perquè quedi alineat a dintre d'aquest requadre. Si feu més ample el requadre, doncs això quedarà alineat al mig. Podeu canviar el títol de lletra, el tipus de lletra, no sé, ímpar, i fins i tot podeu canviar el color de fons o el color de la lletra. Si voleu canviar el color de fons d'aquest requadre, heu de venir aquí, el color d'emplenament, no sé, el color que vosaltres vulgueu, i si voleu la lletra d'un altre color, doncs aquí. Això ja és a gust de cadascú. Si el logo aquí no us agrada, doncs el poseu aquí baix o on vulgueu. Doncs aquí podeu anar afegint imatges amb el text, no sé, això ja cadascú com ho vulgui fer. Si, per exemple, doncs mira, penjar aquesta imatge, doncs també copio l'adreça de la imatge, vinc aquí, l'enganxo. Vale. Mig, vale. Llavors aquí al costat, per exemple, doncs li poso la descripció del que sigui, doncs mira, no sé, 50% de descompte en... No sé, això ja cadascú, això és fictici, De moment encara no puc fer aquestes ofertes. No sé, això ja és el disseny que cadascú vulgui posar en aquests fulletons o en aquest catàleg en PDF. Això ja el que vulgueu. Ara aquí, per exemple, doncs dic, mira, vull afegir una altra imatge. Aquesta és molt fosca. No sé, aquesta mateixa. Copio l'adreça de la imatge. Això sí, per exemple, va bé en el cas de que, per exemple, siguin productes que vosaltres ja teniu a la vostra web. Llavors, és una manera senzilla de fer un catàleg virtual dels vostres productes, de poder-los enviar. Aquí mateix, doncs... No sé, copio el mateix text. Això com ha sortit és, no sé, però si feu Ctrl-C, és per... Ctrl-C és copiar. I aquí, doncs, Ctrl-V baixa és enganxar. I ara aquí esborro. Ctrl-V baixa, vale. Bueno, és el mateix. Si això dius, doncs mira, jo vull més així, això ja cadascú l'estil que li vulgui donar. O jo això vull així, i vull que em quedi centrat en el requadre. Vale, ja sé per què. Els espais també els compta. Vale, ara ja hem quedat centrat. I el mateix, si detecta que hi ha algun espai o alguna cosa... Bueno, això ja és cadascú com ho vulgui fer. Llavors, per exemple, si dius, bueno, però jo això no tira més avall, vale. Llavors hem d'afegir una altra pàgina. Vale. Llavors aquí us sortirà per defecte això, si voleu posar-hi un títol hi poseu, o si us serveix aquest format, doncs perfecte, si no, doncs esborreu i ja està, i feu de zero. Això és qüestió que aneu remenant,
veus, si voleu canviar el fons, el color, mireu que tingui aquest color, el disseny, vull que sigui aquest tipus de disseny, això heu d'anar jugant com a vosaltres us agradi. Jo per defecte m'agrada més treballar des de zero i així m'ho faig al meu gust, per dir-ho així. Bueno, llavors és qüestió d'aquí el mateix, anar fent, afegint les imatges o el text que vulgueu. Llavors, si per exemple creeu moltes pàgines, imaginem que, no sé, aquí copio, a veure si copio això. Ho seleccionat tot, he fet Ctrl+C. Vaig a l'altra diapositiva i aquí faig Ctrl+V i ja se'm copia tot. I aquí, per exemple, doncs, imaginem que tenim diferents pàgines amb el mateix, o sigui, no amb el mateix, amb diferents imatges, d'acord? I corresponen a diferents seccions. Doncs el que podem fer és, creem una, que la portarem a dalt de tot, d'acord? I amb aquesta podem fer un índex. Per exemple, imagineu-vos que aquesta diapositiva correspon a, no sé, joguines. Aquesta correspon a llibres. I aquesta correspon a, no sé, pilotes, no sé, el que sigui. Doncs veniu aquí i feu com un petit índex, d'acord? I poseu aquí, per exemple, doncs, hem dit primera joguines. Això ho podem col·locar en tipus llistat, d'acord? Joguines. Hem dit que adreçaria llibres i l'altre pilotes. No sé, ja ho heu de posar arrel del vostre tipus de negoci. Doncs llavors el que es pot fer és seleccioneu una paraula i aquí on hi ha aquest símbol, diu insereix un enllaç, amb això el que podem fer és o que quan algú cliqui aquí sobre vagi a una pàgina web o que vagi a una diapositiva d'aquesta presentació. Cliques aquí i li dius diapositiva 1. I amb això, no, mentida, a la diapositiva 2. I llavors, el que fa això és que quan algú cliqui aquí, anirà a parar a aquesta diapositiva. Quan algú cliqui aquí, li diem que se'n vagi a la 3, que és on tenim aquesta. I aquesta que vagi a la 4, que és aquesta d'aquí. Així, diapositives d'aquesta presentació. I això és una manera de que creem com un índex de presentació del nostre PDF. Clar, això serveix en cas de que els envieu amb correu electrònic. Si això s'ho imprimeixen, evidentment això no tindrà cap sentit, d'acord? Per veure que això funciona, aquí on diu iniciar la presentació, veieu que es converteix en una mà, això vol dir que això és un enllaç. I si li clico aquí, vaig a les ofertes a la pàgina 1. Vale? Si tiro amunt, clar, aquí no es nota canvi. Estic tirant avall amb la rodeta, però veieu, la diapositiva 1 tenia el logo, la 2 no la tenia, i per tant hem canviat, o si cliquem aquí, diapositiva 2, d'acord? Des d'aquí, si li clico, vaig a la diapositiva 3, i des d'aquí vaig a l'última diapositiva, que és la 4, d'acord? Bueno, això és una manera perquè us creeu un catàleg o per enviar la vostra propaganda
per correu electrònic. Us podeu crear aquests catàlegs en PDFs o aquestes propagandes en PDFs i els hi podeu enviar. No sé, les ofertes que tingueu puntuals o si dieu, doncs mira, vaig a fer-me jo mateix un catàleg de les coses que tinc a la venda aquest mes d'oferta o no sé, ho podeu crear d'aquesta manera que és bastant senzill i els hi podeu enviar per correu electrònic. Això per enviar-ho per correu electrònic, un cop teniu ja tot fet, podeu anar comprovant aquí com queda, diu fitxer, el podeu baixar, o sigui, el descarregueu com a PDF i el podeu enviar per correu electrònic o envia per correu electrònic als col·laboradors o envia per correu electrònic com a fitxer adjunt. Això, cliques aquí, ho adjuntes com un PDF i aquí poses les adreces electròniques de les persones que les han de rebre. Molt al tanto amb això de les adreces electròniques perquè aquí no es pot posar amb CCO, o sigui, amb còpia oculta. Per tant, jo el que us recomano és que us ho descarregueu en PDF i llavors ja veieu, us ho descarregueu així, un cop està descarregat, obriu i veieu que ho teniu així. Fins i tot així, si jo dic clico aquí, doncs m'anirà a aquesta diapositiva, d'acord? Bueno, doncs això és tot. Si teniu qualsevol dubte, em deixeu un comentari a baix i miraré de veure si us el puc respondre, d'acord? Gràcies.